Molt ràpid em presento, em dic Jordi Hernández, soc soci de QR Planet, que és una consultora orientada a desenvolupament, sobretot de webs mòbils. Estem fent molt basats o apalancant-nos en codis QR. Publiquem el blog qrcode.es, farà ara uns 5 anys, 6 que vam engegar, i és una bona referència, sobretot en el món dels generadors. Generem molts codis al dia i és un indicador que tenim de que la cosa va cap a dalt, perquè cada dia s'estan generant més codis. Celebràvem quan fèiem 1.000, ara estem de l'ordre de 2.000. I com tothom té les seves rareses, la meva és que sóc mag i per això potser vaig amunt i avall i moc molt les mans. Us passo un vídeo d'un minut o menys, que és aquest, per centrar una mica el tema. Ja veureu per què. Sí, a ver, la... Ah, no, hombre, no. Era. No, la taza se la enviamos nosotros, no la sacaré así ahora como si fuera magia, pero siempre ponemos este vídeo al empezar porque nos sirve para centrar un poco lo que a día de hoy la gente entiende por un QR. Si salimos a la calle ahora enseñándolo, la definición que te van a dar no es muy distinta a la que da Ana Morgade aquí y que el reto de hoy es que quede un poco más claro. No está claro ni para el que los tiene que leer, destinatario o usuario final, ni para el que los tiene que generar. Habitualmente, pues agencias de publicidad, departamentos de marketing, desarrolladores, algunos saben más, algunos saben menos, pero de esta nube alrededor de lo que son los códigos, estamos intentando entre todos que quede más clara y que se haga un uso más razonable. Los definimos siempre como la evolución de los códigos de barras. Un código de barras, en función del grosor, la distancia, codificas un número y este número lo casas con una base de datos, no hay mucha más ciencia ni más posibilidades. Un QR es más evolucionado, son dos dimensiones, por lo tanto da lugar a más combinaciones y puedes hacer cosas mucho más ricas. Puede contener más información. Es tan libre de patente, quien los inventó fue una empresa que se llama DensoWave, japonesa o coreana, que su business es vender escáneres de mano o dispositivos de captura de códigos de barras, y evolucionaron el sistema de código de barras tradicional para mejorar sus productos. Su business no era ni vender códigos, ni vender rapports sobre códigos, caso de Microsoft o los BIDIs privativos, pues todos estos al final se estrellaron porque los QR, su modelo de negocio no está en la venta del código en sí, sino en lo que es en la venta de escáneres por parte de DensoWave. Para leerlos no te hace falta un dispositivo profesional, sino con un smartphone, hoy ya lo puedes leer, de ahí que el usuario final ya empieza a ser destinatario de las campañas basadas en códigos, y son autogenerables, que es algo que ni los sistemas privativos como los BIDI ni los códigos de barras podían jugar o eran recursos para que jugaran pequeños players como una tienda, una discoteca o un bar. Entonces, los códigos de barras estaban marginados a gran consumo, no iban para el usuario, el usuario final no era target del código de barras y ya está, era un recurso más de la logística. El código de barras sí y el QR lo puede generar el usuario final. Este Google Trends, que tengo la suerte de no tener que explicar lo que es el Google Trends porque lo sabéis todos tanto como yo, o mejor, marca que desde el 2007 fue subiendo. Nosotros empezamos a publicar el blog en el 2007, montamos QR Planet en el 2009 y este subidón es constante. Siempre hay una bajada en diciembre, si lo vamos magnificando, pero a día de hoy pinta que no ha parado. Todos los indicadores que tenemos nosotros han sido y se comportan de forma exponencial y aún no ha habido ese bajón que muchos vienen augurando desde aquí, igual que nosotros venimos augurando que subirán, que tampoco se ha producido la explosión por el factor que os decía de desconocimiento principal. La mecánica, tampoco os voy a hacer la demo pesada, pero bueno, aparece un código en cualquier soporte,
una marquesina, una publicación, un packaging, lanzas la aplicación lectora, lo capturas, lo interpretas y ejecutas una instrucción. Marco ejecuta es una instrucción porque no siempre, o no solo, pueden ser enlaces a páginas web, que es el uso principal que se le da. Se pueden hacer cosas mágicas y más interesantes que enlazar, que es lo que luego os comentaré y comentamos. Si me disperso en algún lado, os queréis poner más técnicos, menos técnicos, me marcáis y reconducimos. ¿Por qué a día de hoy Barcelona o el mundo no está plagado de códigos QR? ¿Vale? Esto sí que sería quizás un exceso, pero factores que están identificados. El primero es que no hay estándares. Están los BIDIs, los Microsoft Tag, los shortcodes, hay un ecosistema de códigos muy variado. Otro es que los móviles, nadie tiene smartphones preparados para leer códigos QR. Otro freno importante es que es muy difícil conseguir un lector de QRs. O sea, en las tiendas es imposible conseguir una app. Veo caras raras, que ahora os comentaré por qué. La 4, las tarifas de internet móvil son inasumibles, es súper caro conectarse a internet. Y una quinta es la nula movilización de contenidos. Es decir, las webs no están preparadas para verse desde el móvil. Os decía lo de las caras raras, porque esta diapo no pone aquí la fecha, pero es tranquilamente del 2008 o 2009 que la hicimos. Y estas 5 barreras de desarrollo de los códigos QR han ido cayendo. Y a día de hoy, en la guerra que hubo de estándares ya no es tal. Si comparáis Google Trends con distintos códigos, ya los otros han caído. Móviles preparados, no haremos el experimento de quién tiene un smartphone, pero aquí sería sesgado. Pero también, cuando hacíamos el levantar las manos los smartphones, tiempo atrás, era what, y no se daba. Disponibilidad de lectores, hay más de 300 en cada una de las principales tiendas de aplicaciones. Entonces, buscas QR, QR Reader, cualquier sistema, no es un problema. Y una muy importante en el empezar a jugar a códigos es que una vez te has descargado la aplicación lectora, ya puedes leer cualquier QR emitido o generado por cualquier jugador, ya sea una agencia, una privada, un americano, un chino, o te lo haces en la tienda de al lado. Otra, las tarifas de internet móvil, aun teniendo las más caras de Europa, aquí en España, empiezan a ser asumibles, hay packs muy manejables y no es el gran drama, y no hay ese miedo que se producía al principio cuando hacíamos charlas. Mira, os ponemos aquí esta app y os la bajáis, bajar app, me van a cobrar. Entonces, esto anulaba totalmente el uso de esto. Estas 4 han caído, y esto en las charlas que damos, sobre todo a empresas o departamentos de marketing, les decimos, si os tenéis que quedar con algo, decimos, quedaos con esto, porque a día de hoy la movilización de los sites, vosotros os lo digo, que es charla excepcional por vuestro perfil y conocimiento y tal, pero a día de hoy hay un desconocimiento bárbaro de lo grave que es no tener el site adaptado para el móvil, o es el que nosotros desde los QRs estamos notando, porque nos llaman para dar charlas, nos llaman para dar formaciones a empresas. Es que tu problema no es... O nos llaman, este también es otro escenario repetido, vía el blog, nos llaman diciendo, oye, que vamos a hacer una acción basada en QRs y cómo de grande ha de ser el código. Esta es la pregunta principal que tenemos, ¿no? Dices, bueno, a ver, hay muchos factores antes de cuán grande ha de ser el código que tienes que tener claro, empezando por movilizar el site. Y esta movilización de contenidos, a día de hoy, gente que debería ser consciente de lo importante que es, no lo es. Y es una oportunidad de negocio, que luego también comentaremos estas vías, y es un freno importante o algo que frustra mucho a la hora de usar códigos. Ponemos siempre el ejemplo de las marquesinas de bus. Bueno, me he avanzado, os lo comento luego. Aquí. 5 wins de incorporar QRs a estrategias de comunicación. Si ponéis un QR en cualquiera de las acciones, ganaréis. Para empezar, adiós, un vínculo o crearéis un vínculo entre el mundo físico y internet. Ya sea en un packaging, lo que os decía, anuncios, marquesinas de bus. Sería un ejemplo. Ponemos el del 007, una marquesina de bus aquí que me pone www.007/themovie. Dices, hostia, no voy a ir a casa y voy a teclear esto, por fácil que me lo pongas o por muy motivado que esté, es un freno importante. Ganas en interacción. Si en lugar de poner www.007/themovie me pones un QR, la interacción obviamente será mucho más fácil, será capturar y ver ese tráiler. Entonces, lo que es interacción, ahí se gana, no tendré que teclear, reduciré errores de tecleo, porque cuanto más largo, más compleja sea la dirección, desmotivas a entrar y subes en probabilidad de error.
favoreces consultas o acciones por impulso o conductas compulsivas, tampoco hay que volver loco al usuario, pero un QR te invita a, es un call to action en el mundo real mucho más inmediato que un enlace escrito, ganas o incorporas las posibilidades de medir que se tiene tradicionalmente relegadas a internet o relegadas a la web, caso concreto de Google Analytics, lo puedes aplicar a mundo real. En el ejemplo este de la marquesina, y esto gente de publicidad les está sorprendiendo a algunos, lo están temiendo a otros, que es el hecho de que te midan el impacto de una campaña. Pon por caso una contra en el ABC, una en El País, una en El Periódico y una en La Vanguardia. A día de hoy te tenías que creer los EGMs, te tenías que creer los OJDs, todos mintiendo como bellacos, y a chuparte el dedo y decir, mira, pues ha ido bien esta campaña, no ha ido tan bien esta, me creo a los targets, los panels, etc. Ahora, si incorporas un QR, luego comentamos, pues distinto en cada uno de los ejemplares, sé en tiempo real, bueno, o a día siguiente, para no volvernos locos, cuántas veces me han capturado cada uno de los códigos. Que a día de hoy es marginal, quizás, que será menos marginal, seguro, que es un indicador de si la campaña ha sido un éxito o no en base a conversiones X, Y, Z, que podré medir si los 10.000 euros que me he gastado en la contra nacional han valido o no la pena. En el caso este del James Bond que os decía, puedes plantear un código con tres objetivos del tipo, bueno, ficha de la película, ver el tráiler, comprar entradas. Claro, esto te puede crear funnels interesantes en el mundo físico que a día de hoy se cubría con el branding. Por crisis y por racionalidad del gasto, el branding cada vez es una carta menos válida. Entonces, todo lo que sea a cliente a día de hoy, el darle la posibilidad de medir, en este caso con los QRs lo ganas, los anunciantes les encanta. Por contra, los medios lo temen. Lo temen porque se les va a ver el plumero a muchos y el hecho de que la puedan medir es un peligro. Y otra, esta implementación a coste cero, que tiene un punto comercial, o cero o casi, pero no falso, que es si tenéis, si es el caso vuestro de INNIC, por ejemplo, la web ya montada 100% para verse desde el móvil, con Bootstrap o un WordPress bien montado que te resuelva móviles, de un día para otro puedes empezar a usar códigos y no tienes un coste adicional. Webs de empresas que no están adaptadas para nada al móvil, casos que luego podemos comentar, pero esta la tenemos de referencia de algo mal hecho, que es Donuts. Donuts incorpora QRs en el packaging, que venden, distribuyen unos cuantos al día, ponen un QR aquí y aquí, tú lo capturas, luego si nos da tiempo, queréis comentar cosas, lo vemos, enlaza a una web que no se ve en el móvil, que no se ve, que es un vídeo con FLV embebido raro ahí. No, es de pena la captura, luego si queremos hacemos demos y lo veis. Claro, esto está hecho con los pies y en este caso no sería coste cero, pero sí, hostia, tírate una micro página o tírate algo para ver cuántas veces te lo han capturado, desde dónde, toda la potencia que tienes en Google Analytics la ganarías tagueando bien el código del packaging. Funciona. ¿Qué puede contener un código? Que esta es una de las primeras que va descubriendo gente que no tiene clara. La primera y la más tonta sería un texto, codificar un hola, buenas tardes aquí. Sería un uso curioso para camisetas, pegatinas y poco más. Otra es una URL, que es el gran qué. Coño, si pongo una URL aquí, crece a lo bárbaro las posibilidades que tengo. Puedes generar VCards, tarjetas de visita. ¿Alguien tiene QRs en tarjetas de visitas aquí o no? Sí. Pero lo quité porque van a morir. Vale. Todo llegará. Bueno, pues las VKs, tarjetas de visita es otra. ¿Perdón? Sí. Esta es repetida y luego la rascamos más. Puedes montar SMS preconfigurados. Aquí luego, si habéis generado códigos antes, seguro, sí. ¿Y conocéis qrcode.es? Pues en el qrcode.es o qrplanet son los nuestros y todos estos usos se pueden hacer. Y mirad más, que cada uno tiene sus particularidades. Puedes generar SMS preconfigurados. Con Intermón, por ejemplo, que vinieron a un curso, hicimos ahora la campaña que tienen en marcha, ponen un QR en las marquesinas, que lo que hace es, al capturarlo,
prescribe o lanza una plantilla de un SMS en el que tienes el número, en este caso de Intermón, y un texto que pone, enviando este mensaje estás donando 1.4 que van dedicados al proyecto X. Claro, la conversión o la eficiencia o la facilidad de capturar y donar es mucho mayor en este caso que en un teclea y escribe. El solo hecho de que sea lúdico o a día de hoy nuevo lo puede simplificar. Emails, lo mismo. Sí, si quieres hacemos pausilla. A ver si. Mira. Después os preguntaba, os hago propaganda de nuestro generador porque se ve claro aquí, pero otra vez, el consejo es que miréis muchos porque cada uno tiene sus rarezas, hostia. Uy, sube para arriba. No, tocaba una cosa ayer y se ha quedado colgado. Deja estar. A ver. ¿Ves? Estas son las funciones. Bueno, en función de la pestaña que tires, montarás el código con una cadena u otra. En el caso del texto, lo generamos así y lanza la imagen, incluyendo el parámetro. Para. ¿Qué es la redundancia? En la redundancia, mira, espera, te canto lo que hay aquí. Tú al generar un código le pasas una serie de información que la pasará por parámetro al generador de la imagen, en este caso del QR code. Entonces, hay una serie de parámetros adicionales. Uno, que sería el color, que bueno, este es más efectos de diseño. Otro, que es el tamaño, que es para jugar por aquí en pantalla. Y otro es la redundancia. La redundancia es... Hay un algoritmo de corrección que se llama Red Solomon, que lo que hace es que la información que tú incrustas aquí, en función del parámetro de redundancia que le pases, estará más o menos repetida. Lo que te va a permitir va a ser deteriorar el código, tapar un trozo, capturarlo torcido, capturarlo en condiciones no óptimas y aún así que el lector lo interprete. Entonces, este parámetro de redundancia es interesante sobre todo para diseñadores y similar. ¿Por qué no es siempre el máximo? Porque cuesta más de leer información muy larga. ¿No me explico? Cuanto más redundancia, más complejo es leerlo. Lo habitual es que con media te resuelva las dos. Puedas distorsionar bastante el código y sigue siendo legible y no se te hace una malla llena de puntos que si encoges el tamaño se hace más difícil de leer. Y por eso en un generador online va bien para jugar, no para producir ni códigos en masa ni cosas muy complejas, pero para jugar da. Y lo que comentaba el compañero del tema de los SMS, pues lo mismo. Yo aquí le pongo, pues manda al 555, sorteo, vuelta al mundo, lo genero y ahora lo pongo en los canales porno de la noche, lo pongo en una marquesina de bus o en el pronto, digo, captura este código y participas en el sorteo de una vuelta al mundo. ¿Tú? La aplicación. Exacto. Mira, a ver si. ¿Estas tipologías de usos están fijas o sí, puedes hacer las que quieras inventarte algunas? ¿Sabes? No puedo. Te lo contesto cuando acabe la vuelta esta y cuadra más, que no es. No agafa desde aquí, la ayuda un putsei. Sí, pues ahora enviáis y participáis en el sorteo de la vuelta al mundo. Lo mismo con la MECAR, si os queréis hacer tarjetas de visita, acaba siendo esto. A ver. Y... Sí, Dan. Mira, lo mismo con el email, lo mismo la tarjeta de visita, que en función de la información que le pasas aquí, es la que pasa en el parámetro data, en este caso, que es el que configura el QR. Llamadas de teléfono o redes de configuración a Wi-Fi. Entonces tú pones, en este caso vosotros, podéis generar un QR, lo pongo aquí y cuando viene alguien, hey, mira, si te quieres conectar a la Wi-Fi, captúralo y el teléfono se te configura solo. Y ahora os cuento. Ahora viene la. Ahora esta es la parte guay. Ahora os cuento la no tan guay. A ver, view.
era este. Digamos por aquí, lo mismo en el generador, jugar con el nuestro y los que veáis. El otro son llamadas, de creo un QR que lo capturo, me marca el número y solo tengo que capturar y llamar. Servicios técnicos o similares. En este caso, el ahorro o la eficiencia que ganas tampoco viene de aquí. Dices, bueno, pues en lugar de llamar 902 15 15 15, pues entre que capturo o no lo capturo ya, ya he llamado. En un caso de un YouTube, pues no, no tanto. Puedes jugar con geocoordenadas, monto un código enlazando a X, Y y juego con geocoordenadas, los accesos a Wi-Fi que veíais aquí y citas agenda. Dando formaciones, y en la vida en general está bien ser honesto. Pues siendo honestos, y ahora te contesto a ti que me preguntabas, a ti, de las llamadas hacia aquí, la estandarización es bastante real. O sea, la mayoría de lectores dan respuesta a la mayoría de los usos. Hay muchísimos lectores y hay algunos que dices, pues este lo ha hecho un tío en Cuenca para experimentar, lo ha subido, entonces pues no me hace bien las llamadas. En general, los que están bien posicionados de lectores, esto te lo hacen sin problemas. En cuanto a estandarización, geocoordenadas, accesos a Wi-Fi y citas agenda, hay un problema doble. Por un lado, la estandarización. Le llamo geocoordenada a X, dos puntos, la coordenada, coma, Y, dos puntos, la coordenada, o le llamo solo la X y la Y, o lo enlazo al Google Maps, y si no tengo Google Maps en el teléfono, ¿qué? Entonces, el no haber una estandarización todavía suficientemente madura hace, y Atrápalo lo tiene, y en Atrápalo funciona, si yo capturo un hotel, cómo llegar cuando estoy en el sitio en lo que me he impreso, en el iPhone funciona, en según qué dispositivos no. Entonces, dar soluciones comerciales con QRs y temas de geocoordenadas, ahí puedes morir en estandarización. En el caso de la Wi-Fi, que alguien preguntaba si esto funciona en el iPhone no funciona. ¿Por qué? Porque Apple dice, bueno, dejo que desde un lector de QRs se pueda hacer A, B, C, D y no incluyo que me configuren una Wi-Fi. Que lo harán sistemas operativos posteriores, que lo irán abriendo, que lo irán cerrando, ya se verá. Ya se verá y es un recurso que sí que es muy goloso, que sí que es muy comercial, que sí que se va usando y también, fruto del desconocimiento, a veces se hacen cosas que no van y se muere. Y con citas agenda lo mismo. Si yo me inscribo a una jornada, me pones un QR en pantalla y es captúralo y te lo incorporo en tu agenda. Dices, sí, sobre el papel es muy guay, pero a la hora de la verdad, si resulta que el tío se mueve con el Lotus Notes o se mueve con el Outlook de escritorio y tal, todo lo que sobre el papel puede ser muy interesante, a la hora de la verdad puedes chirriar. Entonces estas tres tienen buena pinta, pero ojo con usarlas. Y un plus de imaginación o con menos abstracción sería qué puedes hacer incrustando una URL, que en general el uso principal que se está dando es enlazo un QR a la homepage. En la marquesina de bus, pues Vueling y Dreams, empresas grandes que deberían estar un poco más finas, ponen aquí abajo en la esquina de la marquesina un QR sin ninguna información contextual, ningún call to action escrito, a veces hasta ningún objetivo detrás, más allá de mira cómo molo que pongo un QR, y lo enlazan a la home, que de propina como donuts no está optimizada para verse en el móvil. Entonces, la homepage la puedes afinar un poco más si lo enlazas a una página interior. Dices, bueno, una, o paso cero, que esté adaptada para el móvil, paso uno, me lo enlazo a el interior de una página con un objetivo en concreto para que tenga un sentido el captura y haz algo. En el caso del James Bond, pues quizá lo mando ya a la sección de la web para que compren o para que miren. Otra sería, y esta la gente también no la ven de primeras, quizá los que no tienen perfil técnico, es que si enlazo el QR a un MP4, ya, o a un YouTube si me apuras también, pero si tienes un MP4, lo capturo y ya me lanza el player del vídeo, esto a nivel de experiencia de usuario es muy interesante, no tienes ni que trajinar con navegador ni con capas intermedias. De la misma manera, un archivo MP3, grupos, perdona, sí. En el servidor, que aquí está, claro, en el fondo, sí, sí, esto está mal dicho aquí, que puede contener, sería un plus de qué puede contener una URL para profanos. Pero, claro, si yo enlazo directamente la URL que pongo en el generador, va directamente a una página web, y salta una página web, si me lanza un MP3, me lanzará el player. Ya afinando más, si monto una aplicación de encuestas, que ya hay soluciones cerradas basadas en encuestas, por ejemplo, dices, hostia, pues
salgo del curso, salgo del hotel, me pones un QR a la salida, y captura y opina qué te ha parecido. Pues clic, bien, mal, regular, fuego. Y ya tienes la información tabulada, sí. Esto funciona un poco, porque es más difícil conseguir sacar el máximo de barreras de entrada posible para el usuario, sea muy fácil. Pero generalmente se han llegado a las empresas que preguntan una sola pregunta, ¿no? Sí, sí. No, a ver, la solución o la propuesta que estamos dando siempre a clientes que se quieren tirar a códigos es que tu estrategia de comunicación o el objetivo que tengas asignado no aspires a resolverlo todo y solo usando códigos. Si a la salida de un restaurante le pones el buzón de sugerencias y una estantería con un papelito en el que escribes, haz una cruz y lo pones, dices, bueno, pues tengo la vía analógica retro. Si encima le pongo un QR, el perfil de usuario que te va a querer contestar, desde un QR lo tendrá más fácil. Después me voy, mira, paso de opinar, me voy. Es un 80%. Mira, voy a dejar una nota, clac. O capturo y doy una opinión. Truquillos para subir esta conversión de captura. Dale algo más si lo captura. Aparte, y esto otra vez, vuelvo a paso cero, optimiza tu canal para la web. Hostia, donuts, por ejemplo. Los impactos que está teniendo de este código, diciéndole al usuario algo del tipo entra y participa. Que dices, ¿en dónde? ¿Para qué? Y luego cuando entras los frustras. Entonces, si realmente fuera aquí, gana una entrada para dos personas, para el Barça Madrid, porque identifican que su target es futbolero, o para los conciertos de, yo qué sé, quien venga aquí capturando, se sortean 100 entradas, o con likes en Facebook, o dejándome tu email, o mandándome una foto poniéndote un donut entero en la boca, yo qué sé, lo que sea. Pero esto no deja de ser un activador para que tú pienses una acción y los lances aquí, que es mucho más fácil y muy inmediata, pero has de tener resuelto esto. Las encuestas en aislado sí que pueden funcionar, pero si tienes un plus de entre los que contesten a la encuesta, pues hay una noche gratis en este hotel o lo que sea, y la información ya te va instantáneamente tabulada a donde la mandes. Y ya hay soluciones, os digo, comerciales basadas en esto. Interacciones sociales en red, de tuiteo que estoy aquí, tuiteo que me gusta, me hago fan, todo lo que sea basado en URLs que te enlazan o que llevan a llevar a cabo una acción en servidor con códigos lo cuadras, PDFs o publicaciones, esto gente de papel lo valora mucho, impresores y similar, que es, hostia, es que yo cada año hago el catálogo de 5.000 páginas y se me queda obsoleto al día siguiente de imprimirlo. Ponerle un QR en la portada, en la contra, donde sea, que yo lo capturo y me enlaza a la versión actualizada del PDF, o con referencias nuevas, o con las tarifas al día, o lo que sea, te lo resuelve. Y otra vez, es subir al servidor un archivo PDF con una ruta URL, que es la que codifico en el código. Y luego, bien comunicado, le digo, consulta las nuevas tarifas en el código, o mantente al día con esto en un anuario que tradicionalmente quedaba obsoleto. Generación de leads. Esta hay muy poca gente que la está haciendo con vista y hay mucho a hacer y muy sencillo. Una página que tenga un email, te digo un email, te digo un número, te digo lo que sea, captura una caja para escribir y un botón de enviar. Si los motivas bien, lo comunicas bien, lo vendes bien y por supuesto otra vez funciona, pues una vía de captación del offline al online o un puente muy inmediato y que puede hacer cosas muy interesantes y medir muy bien. Y otra, que es la compra. Que la compra, captura y compra, es un tema que no queda tan lejos. ¿Este vídeo lo habéis visto alguno? Me lo tiro un segundo. También es un minutillo. Me lo pongo un minuto aquí. Os tiro este. Mira, ahora viene. Was subway stations. Although virtual, the displays were exactly the same as actual stores, from the display to the merchandise. Only one thing was different. You used smartphones to shop. Scan the QR code with your phone, and the product automatically lands in your online cart.
when the online purchase is done, it will be delivered to your door right after you get home. People can relax more after work and on weekends. People can show themselves wherever they go without having to visit the actual store. Bueno, ya es esta la idea. A ver, y esto es South Korea, pero lo ha hecho Sorli Discau en Cataluña. Lo está empezando a hacer Privalia y similares con una empresa, no recuerdo el nombre ahora, que lo que está poniendo son pantallas en las paradas del metro, creo que era Provenza Diagonal, digas. Sí, es una cutrada. No, pero es Canalfons, que era... Sí, sí, gracias. Sí, sí, sí. Sí, sí, gràcies. Sí, sí, però la gent de màrqueting això els hi encanta. Aquest vídeo... No, no. Però són els que tenen la firma, Déu. No, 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 creu-te... No, però és que una cosa que no té cap mena d'utilitat és una tonteria. Sí. No, no, i estic 100% d'acord en que no té cap sentit. I ara l'explicació que faig amb això, sempre dic això, que tu estàs en la parada del bus o la parada del metro esperant anar a l'andén, la manera més antieficient de fer la compra és anar capturant los huevos, clic, los tomates, aparte ese señora que cojo las verduras, hostia, que viene el metro, me aparto, no. A veure, la que sí, és important aquest vídeo per engegar la reflexió de captura i compra... No, però a veure si funciona, això, eh? No, ara, el que sí que és interessant amb això i aquí fer la reflexió és si tens com a supermercat Sorli Discau, Tesco o Caprabo una web o una solució per poder fer la compra des del mòbil, per poder fer la compra sencera des del mòbil, pots estar esperant, en l'andana del bus, en el tren, fent la compra, clic, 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 los huevos, la leche, mira que bien, mira, i me lo mandes a casa, ve al metro, pujo al metro, segueixo comprant, però si tens la solució muntada pel mòbil i el QR, que en aquest cas és una acció molt més de publicity i creu-te que els hi ha tornat en escreix i en el cas de Sorli Discau, la notorietat que han tingut també és important, no és tant només business, en aquest cas crec que l'han jugat per aquí, perquè no crec que hi hagi o que s'aspiri a monetitzar això. Ara bé, si tens un e-commerce ben adaptat pel mòbil, i després us trauré casos i comentem, que et permeti, mira què et dic, capturar un codi que t'enllaci a una fitxa de producte en la que diguis comprar sense fer res més, posa per cas, a veure, que això té la conya de sí, sí, senyora, comprar aquí los huevos en el súper, però si surt el nou llibre de Harry Potter, ¿vale?, que sortirà algun dia, parada... No, és que és presentació antiga, però el senyor de los anillos o el Hobbit o el que sigui ara, ¿vale? Poso, estoy desactualizado, joder, un QR que el poso aquí i li dic, hòstia, el Hobbit, oh, mira, capturo, clic, i em diu, comprar, Amazon, per exemple, comprar, ja estic logat, ja em té fitxat, ja tal, sí, mandar a casa, sí, i amb 4 clics, és que m'he saltat, ja no et dic a l'intermediari, és que estic a casa de l'autora, llavors, si en aquí jugues a comprar directament, això és una. L'altra, per exemple, que m'estic avançant, però serien descàrregues d'aplicacions. En la parada del bus, a la parada del metro, a una publicació, poso un QR que dic, descarga l'aplicació, pues és un captura i compra. Llavors, aquest saltet d'orientar el negoci i de fer molt menys branding i que el quarto que et gastis el branding sigui residual o sigui una conseqüència, és on els anunciants tindran un hack important. A veure si això salta. Val. Aquesta diapo acaba sent una mica de resum. Ara, anem bé de temps? Sí. Tenim fins menys quart, posem o no? No sé com aneu... Vale, aneu vosaltres, De què depèn l'èxit d'una campanya basada en QRs? Com de tot, que jugui la gent o que s'involucri la gent que ho ha d'estar.
La primera és que entri marketing. Duele, però han d'estar. I han d'assignar un objectiu a la campanya, un target, una estratègia. Has de veure què vull fer amb el codi, més enllà de posar-lo. Ha d'entrar tecnologia. I tecnologia és l'encarregada de... Ho dic, tecnologia com a figura. La que ha de tenir clar el tamany del codi, si ha de ser gran, si ha de ser petit, la densitat, la redundància, com m'encarregaré de les mètriques, que això després, si quan comentem, és la que potser teniu més parlar amb vosaltres i comentarem. Com m'encarrego que aquesta campanya que us deia del 007 pugui calcular el retorn de la inversió d'una campanya amb marquesines o d'una campanya de publicitat amb premsa? I, hòstia, doncs dels 1.000 euros de la contra de La Vanguardia han sigut un fiasco. O no? Doncs això, si entra tecnologia, que no és física quàntica, però si ho integres bé en analítics i fixes bé els objectius, pots treure lectures molt interessants, que entri disseny i que treballi la maquetació, que treballi els codis personalitzats que t'ara ho ensenyaré. Disseny, i no entenc només disseny els codis de colorins, però per mi és estúpid posar un QR code a la cantonada d'una marquesina que t'has de físicament tirar a terra per capturar-lo, per veure alguna cosa que no es veu bé en el mòbil i que l'objectiu que ningú ha posat no passa de mira, també en ponem els códigos. I l'altre és que entri negoci, que aquest és el gran final i que tinguis uns indicadors d'èxit, de retorn de la inversió. El CPS li diem nosaltres el coste por scan, amb coses que hem fet, que és quant m'ha costat que un usuari em capturi un codi. Després ja vas posant capes i tenim funnels, tenim un parell... És fer autocitar-se, però si mireu a QR Code Ponés, hi ha moltes de les coses que comento i més estan por ahí. I de temes de mètrica de codis, hi ha un post que està molt treballat, això dels CPS. Llavors, de què depèn l'èxit d'una campanya? Que juguin els quatre. I si us fixeu, aquesta fase i en la direcció que us he explicat és la mateixa que va tenir la web. Quan no hi havia webs a les empreses, va començar màrqueting. Sí, agafa una web, agafa una web. Sí, vinga, a lo bèstia. Bueno, mentida, va entrar tecnologia abans. I les feien lletges i com blinks i similars. Després ve màrqueting, després ve disseny i fa els flashos. Però no és fins que entra negoci i tothom diu la seva que la cosa fa sentit. I a dia d'avui, la majoria de les campanyes que veieu, si us fixeu, pequen en general de monofoco, que és que el dissenyador o dissenyadora de turno ha vist codis de colorins, n'ha agafat un, l'ha distorsionat, li ha posat el logo i com sigui l'ha colat a una inserció sense cap objectiu més enllà de mira com ho mola, o al revés, que ho descobreix en la màrqueting, vinga, vamos a poner códigos a xolón sense cap campanya darrere, i si es deixa fora tecnologia és quan dius, bueno, ¿y esto cómo ha ido? Ah, jo què sé, però mola. I clar, el mola cada cop és menys defensable. I és tecnologia, i diem tecnologia el que seria potser developer, però és el que t'integrarà bé que un codi el puguis medir amb analítics i similar. Llavors, quan es tanca aquest cercle, és quan la cosa fa sentit. I ara fem el joc fàcil, que veieu que òbviament aquest és el programador, aquest és el dissenyador, aquest és el de negoci, no. Bueno, ho he dit al revés del tot, però us feu la idea, no? Clar, doncs posar a una mateixa taula aquests quatre personatges en qualsevol context és difícil, i els QRs no deixen de ser una anècdota, però sí, el fet de que tothom digui la seva és important, perquè si us fixeu, campanya que veieu ara, que si esteu més sensibles la genereu veient per tot arreu, molts pequen de que el de màrqueting de les dents grans que fa així, hay que poner códigos, i ja està, i ningú té en compte els demés i no quadra. Show me the money, aquesta és la favorita en els cursos que donem, que és on està els quartos amb tot això, si és gratis i... ¿Para qué voy a poner yo códigos si no voy a haber dinero? La tinc tallada en dos, amb agències i amb client final. La primera és producció i disseny, que és, faig codis personalitzats, de colorins o similar, els puc vendre. Bueno, hi ha un infranivell aquí, que és cobrar un client per donar-li un codi. I això ho he vist, eh? I així ho paga. I a mi m'ha dit, bueno, pues que se lo hagan ellos. A mi em cauria la cara de vergonya, cobraré 50 euros a algú o 100 euros per fotre-li un codi i toma, te lo mando, perquè quan ho descobreixi no em comprarà la vida res més. Sí que si entres en una capa de disseny o ja els tan més currats, dius, bueno, estic aportant valor doncs, gràfic en aquest cas. Producció de continguts associats, aquí hi ha molt a fer. Tot el que són sites mòbils a partir d'una proposta basada en codis, en aquí hi ha un món. Des de producció d'audiovisuals que hem fet, per Apple vam fer molts vídeos i la cosa va néixer de proposar-li codi als packagings. Sites mòbils, microsites, landings, a partir d'una idea o d'una proposta que té un codi com a espurna, aquí hi ha negoci a fer. Analítiques i mètriques, en projectes petits no,
però a lo grande, periòdico, vanguardies, publicacions que ara ja l'estan posant, això amb aquests hem parlat molt, i el tema analítiques té sentit, tant per publicitat com per lectures, i el diari de paper, per primera vegada, tindran indicadors de no solo quantos ejemplares leo, sinó de lo que saco, què és lo que interessa més. Òbviament, a una escala molt més petita que el que seria, el que seria una web de l'Esport o la Vanguardia, però sí que comences a tenir unes puntes d'interès o de públic. I l'altra consultoria, estratègia, formació, que és la que nosaltres, per haver començat ja fa temps, doncs mira, hem començat per dalt i hem acabat ara fent això, però sí que tota aquesta nebulosa, des del punt de vista d'agència, hi ha molt a fer. Diners o no diners, ja es veurà com i quants, però sí que hi ha un camp de joc. I després, com a empresa final, hi ha una primera branca que seria innovació o diferenciació. Ara, cada cop, i per definició, va perdent aquesta pota per valor, perquè cada cop és menys diferent. Promoció de productes, serveis, fent servir el codi com a espurna. Coneixement i business intelligence seria la conseqüència d'incorporar les mètriques a allò que fas i guanyes un plus d'intel·ligència començant per quins telèfons tenen els meus lectors. I si he de llançar una app i veig, hòstia, és que tota la gent que em captura codis em ve d'iPhones, doncs pues igual la farem amb iPhone o venen d'Android, però tindràs una base per raonar les accions molt més fundada que el que digui el comercial o el que tu puguis inferir per enquestes. I el gran final, que una altra vegada no és tan ciència-ficció i a la Vanguardia d'avui mateix ho porta el Rafael de las Muelas, o no sé, un que ha fet una aplicació de còctels, Vanguardia, pàgina sencera, eh? Dos codis, descàrgate l'app d'Android, 2 euros. I aquesta la farem nosaltres, ja no us avanço secretos, però la farem. Descarregar una app, si posar un anunci al diari et costa 1.000 euros i generes 1.000 descargues d'aquesta app, has pagat l'anunci. I si te passes, doncs tot això a la butxaca. I llavors, és una operació molt, bueno, molt arriscada, òbviament no te va la vida. Però sí que és una manera de dir, bueno, ara estem passant a la vida real i al paper la possibilitat de vender de veritat, i no cupones, i no ven, i no branding, sinó esto funciona o no funciona. I si durant poses un faldón a una publicació i tornen els quartos, el dia següent te'n poso 22, fins que exploti o fins que s'aturi ja les curves. Casos, i molt ràpid, codis personalitzats seria això. Pels que sou dissenyadors, algú per aquí o no? Doncs la gent de disseny és la que els hi acaba molant i acaba sent, sense entrar en molt detall, jugar amb les característiques del codi de distorsió i similar que et permeten, en aquest cas estic tapant un tant per cent X, perdona, del codi, diguen que es llegeix o quedarem malament, però sí que funciona. Igual es torna boig pel blanc, però s'acaba llegint. Sí? No. Bueno, és Louis Vuitton. No, pren-me en sèrio. No, entenc que sí. Igual no, noi. Ara, si la distorsió de la pantalla ja l'està forçant, igual no quadra, però ha de quadrar. Aquesta és de Havas, d'una agència de publicitat que va jugar només amb els colors. Trublot, que juga amb textures, orientacions i similars. Del Time va fer una sèrie de monogràfics que també anaven jugant amb les perspectives i funciona. Aquesta antigament també, en les diapos, li dèiem avales, perquè quan vam començar amb això, la pregunta era, sí, tot això està molt bé, però hi ha algú més? I fins que no va incorporar-se Google i grans jugadors a fer-ho servir, la credibilitat d'un sistema obert era relativa i ara ja està. YouTube ho va fer servir un temps també per arrossegar tràfic de pantalla web. The Sun, de sigut de les publicacions que ha començat a quadrar molt bé el trinomi aquest de paper, online i mobile, que els diaris van de cul aquí a Espanya i arreu, hòstia, com ho faig ara? I els QRs són un enllaç molt bo per combinar els tres. La premsa no la salvaran els QRs, ni molt menys, però pot ser un factor que la pot enriquir amb molts factors i la pot crear multimèdia, interacció similar. A Times Square ho posen molt. Clar, és l'escaparate mundial del branding Times Square. Malgrat tot, hòstia, si poso un QR i m'estan passant per aquí N milions de persones que m'han dit, a veure si els hi trec alguna cosa. Ja no et dic l'email per fer-les spam, però sí tenir indicadors de qui són, què fan, què miren, què no miren, etc. Moleskine ho va fer a lo grande i totes les referències porten QRs ara. Això és el que us deia del vídeo d'abans. I casos d'èxit més propers, són propers perquè són nostres. Aquesta és la meva mà, però això ja no és el meu telèfon. I això és el primer QR que vam posar en el 2007.
Sí, es un Nokia primitivo, sí. Y no os haré la broma a que lo leáis, pero aquí pone tonto el que lo lea. Y pagamos el anuncio, los salió. Entonces, una, fuimos el primero, que esto no nos lo quita nadie. Y dos, montamos un post para ese día en el blog en el que explicábamos qué son los códigos, por qué creemos que tienen futuro, qué futuro le vemos en la prensa y, sobre todo, la broma del tonto el que lo lea era así, porque a día de hoy no te sirven más que para esto. Consecuencia, salió en Menéame, 12.000 visitas en un día y 7.000 al siguiente, nos desmontó el Analytics porque, claro, teníamos un punto ahí arriba que ya quedaba una línea que tuvimos que toquetear, pero, claro, esto nos dio mucha visibilidad en su momento. Comprar, ¿eh? No, era no, tonto, un text no el pots traquejar. No, i a més... No, i et parlo 2007, no sabíem ni el que era. Això és la felicitació anual que vam fer fa un parell d'anys. Això va ser un codi que vam fer, bueno, no us l'ensenyo que és passat, però surt de base de dades i això són la gent de Twitter. Llavors, si cliques a un mòdul, et fa gran la cara del Twitter i veus els seus tuits i similar. És qrplanet.com/Twitter o alguna cosa així. Si mireu el blog el trobeu. Això ho fem també molt seguit, que són acreditacions per jornades, que és generar QRs massivament en una llibreria. Això amb molts factors, o molts sectors, pot tenir sentit. Això, unes jornades que es van fer aquí el 22 d'agost, vam fer la web sencera, el postcongrés, i els vam donar l'opció, a part de veure el vídeo, de capturar el QR enllaçant a l'MP3 de la xerrada. Això és interessant perquè quan tu captures un codi et queda en l'historial del lector. Llavors, aquest MP3 que he capturat en un moment donat en l'ordinador, clic, el puc sentir després en el bus repescant aquest enllaç. Això el que us deia d'Apple, que els hi vam proposar, ei, va, tireu-vos a posar QRs al packaging. No s'ho creien, hi ha algú més, ja, però al final s'hi van tirar, van posar en aquesta primera com una beta i després van anar a lo grande i s'ha fet desenvolupament de producte. Per una banda, targes de visita, que un dissenyador que se precie mai a la vida se les faria amb Apple, però bueno, hi ha un mercat. I després els badges i acreditacions també s'ha fet producte amb ells. InfoJobs també va sortir d'una maqueta i ara ja està incorporat, que és treure al món real l'opció d'inscriure't a una oferta d'InfoJobs, que tradicionalment era ordinador, es va fer el saltet a que ho poguessis fer des del telèfon, però per atreure algú a una botiga dependienta d'una botiga de roba o a una escola de negocis, un panel que estigui inscrit en aquesta oferta, poden imprimir-se les empreses que publiquen un PDF amb l'oferta i un QR a sota que és capturar i inscriure a l'oferta. Llavors això en món real és interessant. Aquesta és l'app nostra amb la que farem l'invent aquest. Vam fer una app de màgia que té aquesta versió que és free i aquestes que són de pagament, que si teniu app, iPhones i el que sigui, descarregueu-la i pagueu com a bellacos. Però els QRs, i ja hem fet bastants experiments, van molt bé per arrossegar tràfic de descàrregues. Els que esteu amb apps per aquí, algú hi ha, no?, que fa apps, sí. Que dèieu, clar, la gran creu és promocionar-la. Aquesta la vam fer fa 2 anys o alguna cosa així, i ara farem aviat la festa de les 100.000 descàrregues. 100.000 descàrregues d'esta, corazón, perquè d'aquestes encara no. I estem a un 2-3%. Ara, aconseguir descàrregues fora de... Dir-li, oi, entra en la web, en l'Apple Store, busca juegos, busca màgia, i allí va, si le das, hòstia. Això, o hi ha molta confiança o no arribes. O fer un anunci al diari, dient-li això no quadra. I un QR sí que t'enllaça directament a la pàgina de descàrrega. I si ho jugues bé, pots fer aquestes comparatives de, bueno, doncs hem fet aquestes insercions, aquestes accions, aquests postal frees, aquests pòsters gegants, quin ha funcionat millor, quin ha funcionat pitjor, orientat a descarregar aplicacions. I aquesta la posem al tancar, que és una pregunta que, com que hi ha molt enginyer, segur que la traureu. És, imagineu-vos un nenúfar, una d'aquestes plantes que suren als llacs, i estem al llac de Banyoles. Val? Jo tiro aquest nenúfar màgic, que el que li passa és que cada nit doble el tamany. Sí, hi ha 2, 4, 8, 16, 32, crac, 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 crac. El dia abans d'estar tot el llac de Banyoles ple d'aquest nenúfar, com està? Aprox. No facis spoilers. És fàcil, està a la meitat, aprox a la meitat, no? Llavors, la reflexió aquesta la fem quan parlem de codis i encara és vàlida, que és que jutjar la penetració d'una tecnologia, el grau de desenvolupament que té, en una foto estàtica, que és el que ara, a dia d'avui,
Enrique Sdans i altres gurús, entre els que no ens assumem perquè dic, hòstia, jo no sé si això funcionarà, però crec que té sentit. Dic que a dia d'avui ningú sap el que és un codi, ningú els està capturant, és cert. Sí, estem en fase anamorgada una mica més avançada, en molts nivells, però l'estany no està ni a la meitat de la meitat, sobretot en la qualitat de l'ús que s'està fent, que ara tot és molt, molt variopinto. Però si aquest flap, flap, flap es va produint, i posem un exemple nada, nada improbable, que és que Facebook de repente ho incorpori en el perfil, i en el teu perfil et surti un QR, doncs passes d'un dia per l'altre de tenir un nivell de coneixement 2 a 4, directament, o exponencial. Llavors, tot s'està comportant des de que estem treballant en temes de codis de manera exponencial. Els codis generats en el blog, les consultes que tenim a la pàgina, el Google Trends a nivell internacional, doncs tota aquesta curva encara aguanta així. I l'explosió creiem que s'acabarà produint quan es facin servir amb seny. Que apareixeran altres jugadors, NFCs i similar, per suposat i segur, però aquests tenen una gràcia, una màgia, que és que són tan simples que superar-los en segons quins contextos serà molt difícil. I el que et dona en aquest cos zero que us deia, que si no quasi, és interessant. I ara us obro un debat express, que és el del no són una moda, que és la bronca que ens feien sempre i que comentàveu per aquí. No sé si teniu dubtes, si he anat molt fletxau, que anava patint pel temps de no dispersar-me i d'obrir-vos a temps. Com ho veieu? Esteu més convençuts, més confusos? Us han sortit dubtes concrets que estaré encantat de la vida de... Jo tinc una votació, pregunta. Boxers. No creus que un dels problemes que pot tenir el fet que no s'hagi implementat més ràpid és que els dispositius mòbils és bastant pal baixar una aplicació que et permeti llegir els codis QR. Vull dir, si a mi em fos més senzill agafar i amb la pròpia càmera del mòbil fer una foto al QR hi ha diversos, ara en el curs que donem, que és més exhaustiu tot, que ha anat bastant, bastant fletxado, aquesta surt, tenim un post precisament que parlem, que li diem del plugin al Meltin, que és passada, que sigui un parche que estigui integrat. Llavors aquest Meltin s'està produint al Nokia, al Windows, ja el Windows que ve de mòbils, ara amb la càmera ja llegeix QRs, ja llegeix smartphone, ja llegeix Microsoft Tags i similar, però una altra vegada, aquest flap, flap, flap que us deia del llac de Banyoles, en el cas d'un iPhone, es produeix d'un dia per l'altre. O sigui, ara l'iPhone, d'un dia per l'altre, tu et pots baixar un update i diu, ah, vale, pues, com que tenim el Passbook, que Apple ho ha incorporat i fan servir els QRs per les entrades, diu, vale, que la gent pugui llegir QRs amb la càmera. No és algo que depengui de nosaltres. Apostem que té sentit, el ritme el marcarà qui el marqui, però té tant de sentit i és tan difícil de superar. Clar, dius, hòstia, l'NFC, no faràs marquesines ni valles de publicitat gegants amb NFC, ni posaràs NFCs als diaris, enganxant xapes en allà. Hi haurà casos que l'NFC és imbatible, perquè ho és en molts contextos. Hi haurà casos que el QR tindrà sentit. Els factors de per què no ha explotat, aquest que dius, n'és un, però et faig o te la contesto al revés. Si malgrat el complicat que és... No, també relativament, abro el código, l'aplicació de código si ja em tira la càmera. Si jo et poso un codi aquí, que estàs a la cua del Cinesa, i et dic, captura i compra l'entrada, i estàs com un tonto, com una tonta, però no això, fent cua, i dius, hòstia, ahorra-te la cola, captura el código i compra l'entrada. I dius, bueno, pues quasi que sí. Pues en aquest estem en un context en què és una killer app, perquè realment hi ha un guany important. Jo, una altra cosa, no té un punt de sal en el buit, en el sentit que quan tu ets un QR no saps què collons fer. Sí, sí, és la... Sí, sí, en el... Mira, en... Sí, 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 en el... No, no, total. Mira, en el... En el curs que us faig propaganda, que per cert dijous en fem un, hi ha una part que són los 7 pecados capitales o los 10 mandamientos usando códigos. Llavors,
a l'1 precisament és aquest, que és no posar QRs sense una informació contextual de què trobaré jo com a usuari si capturo aquest codi. Llavors, si jo si li poso el codi suelto i si escaneix un codi que hi ha a terra, i bueno, pues, igual en allà sí. També és cert que posar un virus a un mòbil és més complicat, a no ser que estiguis una mica friqui i forcis la màquina. Llavors, si tens el mòbil hackejat, captures codis de por ahí, passa el mateix. Si és un salt al buit i produeix frustració, que treguis el telèfon, llencis l'aplicació lectora, capturis el codi i en allà trobis un xurro. O que no es vegi, o que no resol res, o que és com en el cas d'AXA Seguros, l'asseguradora té una campanya que posa un QR i posa al costat: disfruta de nuestra campaña en televisión. Voy, vamos allá, vamos a ver anuncios de seguros, sí. Hòstia, però un call to action B o un objectiu B seria, cony, poso un QR aquí i li dic al costat: superamos tu prima del coche, captura y haz una simulación de cuánto costaría, tal, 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 no sé qué. Hòstia, pues igual sí. O sorteamos un año gratis de prima de coche para no sé qué, al que el contracti des d'aquí. Hòstia, és un ús molt més ric. I una altra vegada, si tu envoltes aquesta informació, aquest salt al buit, posem la foto de... Heu vist Seven? Quan està el tio de what's in the box, what's in the box. Clar, el nivell d'ansietat que et genera veure un codi sense res al voltant no és per a nada comparable com amb l'escena de la pel·lícula, però sí que al final et crema. Saps de dir, hòstia, tanto código que no. Clar, si poséssiu ara un aquí... Dius, hòstia, no sé. Primera, que no trauré el telèfon per ajupir-me, per posar-me aquí, que em donin un cop amb la porta, total, perquè me manden una web que no se ve. Però, si me'n poses un aquí, i diu, genera tu chapa online i te la enviamos... No sé, va, sí, clar, ho faig. Saps? Llavors, si el sedueixes, que no vol dir l'enganyes, amb arguments i amb continguts, dius, hòstia, pues vale, puede quadrar. I aquest salt al buit el compenses donant informació. Sí, és que en el fons no arriba a filosòfic, però conceptualment un QR és més proper a un alfabet, val, que a un codi. En pràctica tu vols que algú està fent cua a vegi algú i li dius com per entrar al cine aquí i poses bit.ly i 7 números, no costa tant perquè hi ha 7 números i 2 lletres, no? Sí, home. Sí. Sí, no, home. No, home, un escurçador té sentit en... Això és subjectiu. Jo sí, una B. Fas un anunci al diari posant un bit.ly i un anunci al diari posant un QR i traqueges. Inclús, a veure, sense entrar molt, molt tècnic ara, lo interessant és generar QRs amb bit.lys. Bueno, bit.ly, de fet, genera QRs del propi bit.ly i a l'escurçador de Google, l'escurçador genera també el QR. Llavors tens manera de saber què et funciona millor. I llavors, si això ho integres bé a l'analítics, ja a la jugada de màster, un escurçador té molt de sentit a Twitter, per exemple. Que és, bueno, vale, pues no foto el xorro llarg i en allà el que sigui curt és un valor. A vida real, llançar l'explorador i teclejar bit.ly / i 6 caràcters en un mundo ideal, crec que és pitjor o més complicat que capturar-hi fora. Perquè aquesta és opinió, no... Ah, val. Ja, però aviam, tindrà un punt, entenem els codis, institucional. Que és a dir, tu no faràs en aquest plotter una fricada. En el món real, així com en digital, es presta més a l'spam i similar, seria bastant estúpid posar un anunci al diari o posar una valla a Plaça Catalunya de 20x20, de Swatch, que diguis, bueno, no sé, no posaran un virus aquí i entenc que Swatch ha gastat la pasta
perquè jo em baixi o la seva app o perquè vegi la botiga Swatch que tinc més a prop d'on estic o el que sigui. Llavors, sí que hi ha uns contextos en què pot haver-hi aquesta fricció, tipo pegatina en el lavabo d'un bar, dius, bueno, jo què sé, tio. Igual me viene y me pilla aquí dentro porque me geolocaliza y me mata. Però fora d'aquests contextos friquis, ningú farà un mal ús amb una publicació, a priori, perquè està pagant per posar-ho. No sé, si ho veieu així o... Ahir o abans d'ahir, si ens seguiu en el QR Planet, a part de per fer propaganda, hi ha un tuit d'ahir, em sembla, que és Consultancy.com ha tret un rapport que no és seu, que és de Comscore, i han barrejat també un parell de fons, que està bastant marcat. Una altra vegada, sempre que ens pregunten números en agències, i et surt el de màrqueting amb les dents grans fent així, sí, jo quiero, ¿cuánta gente ara a dia d'avui tiene un smartphone? Jo què sé, tio, no ho sé, no los he contado, però li explico la fàbula del llac de Banyoles, no l'entenen els de màrqueting, aquesta l'estic retirant de les xerrades en màrqueting, perquè, com que la mitat? Ja, és igual. Jo tampoc, no, si jo soc de màrqueting, però sé de lo que parlo, no, soy d'ells. Però la curva aquesta és la que qualsevol argument que facis basat en números t'ho invalida, saps? De dir, bueno, jo què sé. Jo una de les apostes que tinc és que si Facebook o el Google Plus o algun gran jugador els incorpora d'alguna manera orientada a gran consum, i el mòbil és un pequeño objetivo de les redes socials ara, nada marginal. Llavors, si algú fa lo grande, jo la meva aposta és Facebook. O sigui, el dia que Facebook en el perfil, que les pantalles se'ls estan fent grans, ja no saben què posar. Jo no és que, sí, me cabe por todos lados. Si li poso un correu al costat de la pàgina de Facebook, o et baixa l'app de Facebook, o et fa una samarreta amb els teus amics, o lo que coño sea, passes d'un dia per l'altre a que aquest nivell de coneixement no sigui de 0 a 100, però, hòstia, faci un altre con. La Vanguardia, si vas comparant el número de codis, que seria un indicador que surten per dia, doncs 2007 era aquesta curva, 0, 0, 0, nosotros, 0, 0, 0, 1, 2, 2, 4, 6, 8, 16, 32, blub, i ara estan en aquest punt, amb un matís que és que s'estan fent servir molt malament. El mateix que les webs. O sigui, si ara agafes webs amb l'Archive Back de fa 10 anys, dius, hòstia, vaya mierda. I dius, sí. Llavors, anar de listo a todo lo pasado és molt fàcil, saps? I ara aquí l'aposta està feta. No, ja ho dic, no et dic que això salvi ni els diaris, ni sigui el negoci del milió de dòlars del futur. Sí que creiem que és un recurs molt interessant amb uns contextos molt concrets que, ben jugat, pot influir en negoci, pot influir en disseny, pot influir en màrqueting i pot alinear amb els objectius orientats cap al mòbil, sobretot el tema de la web mòbil, que per la febre de les apps i la gent de màrqueting està... Hacéis apps? Hòstia, sí, però per què quieres una app? No, el tema són les apps. Dius, ja, però eres una casa rural de Tarragona, hòstia, què vols fer amb una app? Te la baixaràs tu i quatre més. L'estratègia és una altra. I llavors, a vegades es ceguen en el mundillo mòbil amb les apps i nosaltres, per partir sempre del QR, creiem que la versió mòbil de les webs i la vostra, la Lini, que és xulíssima, eh? Però és una entre 100. Mentida, una entre 1000. Perquè, no us faig la rosca perquè tampoc em fa falta, però que és excepció. I la que és xula és anar a casa de client i dir-li, mira, Google, aquesta és l'exercici, si els que esteu amb mòbil, aquesta a mi em va molt bé per fer xerrades, que és dir-li, va, tirem a l'analítics del client. Li dius, vale, vete a dispositivos, ¿cuántos te vienen de mòbil, sí o no? ¿Qué porcentaje? ¿Un 80, un 20? Depenent de sector i tal. I un indicador que és el temps de sessió, que és dir-li, mira, este 20% que te viene de mòbil està en tu web 3 segundos, que són els que tarda en dir, vaya mierda, esto no se ve, i se va. I aquesta estan agafant consciència mica en mica, i els que us esteu anticipant, o empreses que van agafant la sensibilitat de dir, no, si no és por los QR codes, que és la guinda del pastel,
és per la pujada que està tenint de tràfic. Una web que tenim d'un cine, també el subidón que està tenint de tràfic mòbil és bàrbaro. I l'estem intentant convèncer que ens comprin la mobilització del site i que comencin a fer servir codis en anuncis. Que, bueno, això ja vindrà si ho fan o no. Però sí que el paso cero, una altra vegada, és fer QRs. Quick response, de resposta ràpida. El nostre eslògan és aquest, de Digital is a Quick Response World, que és això de que és resposta ràpida i és el que en el fons et dona un QR. És captura i fes. Ara, si captureu aquest, en teniu fitxat, em sembla, amb la VCAR. Doncs dubtes que tingueu ara i en un futur, encantats de la vida de comentar. No he parlat molt en concret de temes tècnics, però comenteu si teniu. Jo la que em feia por, o, bueno, por relativa, em feia gràcia de vosaltres, era que sou públic una mica més avançat que l'agència Promig. Quants QRs diferents es poden generar? Infinitos. O sigui, la mida no és estàndard. La mida no és estàndard. A mida que hi ha més informació, va creixent. La pregunta que ens fan molt seguit, tenim el top 10, i la gran és la del tamaño importa, i que et truquin i et diguin, oi, el tamaño importa? Jo m'he metido contigo, xaval. Sí que és que com més informació hi ha, el codi es va fer més complex. I la que us deia de l'alfabet, això és com una manera d'escriure una línia de text d'una manera que el telèfon l'interpretarà fàcil i ràpid sense haver de fer OCR. Perquè segons aquesta norma dius, bueno, pues pongo la web i que l'OCR lo lea. Però clar, lo variopinto de los contextos faria que fos missió impossible, ara no tant. Doncs no sé, senyors, digues. Quanta informació pots guardar en un QR? Aquesta és la pregunta top número 4, que no me la sé de memòria, la tinc en alguna diapo por ahí, són 4.000 caràcters, mentida, 7.000 caràcters si són números, 4.000 si és alfanumèric, i després depèn de l'alfabet que codifiquis, que un dels factors que ha fet que els QRs despeguessin és que és l'únic que és verdaderament global i pots incrustar kanjis, símbols àrabs, diferents alfabets, els pots codificar dins una matriu de QR i el codi t'ho interpretarà. Llavors aquest volum depèn. Jo la primera parida que se'm va acudir fer amb QR era incrustar el Quijote. Saps? Dic, hòstia, foto el Quijote en un codi que tu el capturis i el llegeixis. Bueno, òbviament, és més llarg de 4.000 caràcters, em sortiria un codi molt complex i per al sentit, quan puc dir, coño, pues foto un bit.ly i l'enllaço a un PDF de les obres completes de Cervantes. Saps? I llavors, hi ha pocs casos en què l'extensió del codi compensi posar 1.000 caràcters perquè acabes trobant solucions quan enllaces a web d'alguna manera o altra, sigui text, audiovisual o el que sigui. I l'estàndard aquest qui el regula? Ningú, perquè qui el va plantejar va ser DensoWave, l'empresa aquesta que us deia que fabriquen escàners. No sóc prou llest i menys encara per entendre això, però m'imagino que és una fórmula que recodifica una línia de text que els va acomodar els punts així. Ah, sí. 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 D'això hi ha una empresa japonesa que es diu Docomo que va tirar una espècie de protocol de què seria millor, si l'SMS li diem SMS o li diem S, o a les geocoordenades li posem la X o no li posem. Aquí, per l'experiència, així com en època pre-internet, les estandarditzacions o les homologacions eren fruit de que un gran hermano, un ISO, un lo que sea, un AENOR, fixessin una norma i la publiquessin i bla, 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 ara, a l'anar la tecnologia i al mercat i tal, per davant d'aquestes homologacions, la conclusió que hem tret nosaltres, i contestem aquesta pregunta així, és que s'estan produint estàndards de facto. Estàndards de facto provocats per que els 3-4 grans jugadors fan alguna cosa, per exemple, el generador de Google, bueno, no és el de Google pròpiament, és un que es diu Sotkin, que és japonès, és americà, i tenen un projecte que es diu Zeta-Ching Generator, que seria aquest.
Aquest és el generador de, no és el generador de Google, però sí és d'un equip de desenvolupament de Google. I el que fan aquests, més o menys, és com ho està tractant, com ho està tractant el Google a l'ús dels codis. Llavors, veus, aquests juguen també amb la redundància, la codificació. Mira, aquí es veu, jo aquí li estic posant una cadena de text que li estic dient el tamany de la imatge. Bueno, si continues cap allà es veuria que el que escriuen aquí m'ho codifica amb UTF-8, que és el que tens aquí. Jugues amb el tamany i la redundància, i si és un SMS, doncs és SMS, i si aquests ho diuen, acaba anant por ahí. Saps? No hi ha la policia d'això, no hi ha estàndard, no hi ha... Hi ha dos o tres, més d'entitats que l'haurien de generar, però van per darrere sempre. En la web nostra, en el QR code Pones, en la dreta, a la sidebar, hi ha tres o quatre links, que està, es diu la OMA, Open Mobile Alliance, hi ha tres o quatre que suposadament haurien de ser ells els líders, però no tenen veu, perquè realment el mercat i els desenvolupadors i els productes estan tan revolucionats que els tios aquests de Tesco mateix, clar, es diuen, no, és igual, sí, és per a comprar, ja veurem com ho fem. I neix la idea i l'aplicació es va mutant. Tant, ojalà hi hagués un estàndard, no? Però també aniríem més lents i estaríem encara en fase de definir-lo. I acaba sent el que fa Google, és el que acaba manant, perquè sensiblement és el més gran de tots.